En aquest edifici de Sant Celoni hi ha un dels 8 habitatges en règim de lloguer social a qui l'empresa Som Energia subministrarà electricitat. L'Ajuntament de Sant Celoni és el primer de l'Estat que tanca un acord amb aquesta cooperativa, que subministra energia procedent de fonts 100% renovables. Això va lligat també al pacte d'alcaldes. El pacte d'alcaldes, el compromís dels alcaldes que en el seu moment es va adoptar com a Ajuntament, és anar reduint les emissions de CO2 a l'atmosfera i en aquest cas això és una mostra de coses que podem anar fent entre tots. Amb aquest primer pas, la cooperativa vol introduir-se a poc dins dels ajuntaments. El conveni ha estat possible per la feina dels tècnics municipals, que van trobar una via legal que Som Energia vol extrapolar per tancar acords amb altres consistoris. Començant per la nostra àrea de Baix Montseny, els altres ajuntaments ara ho tenen molt més fàcils, no? Perquè ja tenen un referent que ha mostrat que és possible. Amb l'acord, el consistori materialitza una moció de la CUP de juliol de l'any passat i aprovada per unanimitat, en què s'instava a prioritzar els contractes amb cooperatives. Perquè les formes de cooperatives és una forma democràtica d'empresa. Llavors, primar, evidentment, que hi hagin aquestes formes de govern a les empreses que no pas qualsevol altra. A banda de contractar els seus serveis, l'Ajuntament de Sant Celoni també s'ha fet soci de Som Energia.